Aquest any comptem amb 8 colles més el Senet i la Clariana. Pas als amics dels gegants de Montblanc, els veguers de Montblanc, acompanyats pels seus granyers i timbalers. Representen els fundadors de la vila de Montblanc, que van rebre la carta de població de mans del rei Alfons I, l'any 1163. Un fort aplaudiment per ells. Un llibre d'embruix, 30 anys de festa i màgia sota la màgia d'una lluna. Gràcies per haver assistit. Vai. Right.